i enguany s'ha duplicat el nombre de participants en la narrativa curta i la novel·la. A més, tenim més premis de narrativa Pasqual García, és ja el 13 any que portem este premi. És un premi que, bueno, tenim que agrair la participació que ha hagut per part de molts centres escolars. Sabeu que va adreçat a alumnes de primer d'ESO fins a batxiller, en les tres modalitats, i que enguany la participació podem dir que ha estat una participació important. Han participat al voltant de 80 alumnes dels diversos centres de novembre. Jo vull agrair la col·laboració inestimable que hem tingut de part dels centres, de la direcció dels centres i del professorat, dels centres que han participat en tan important nombre d'obres, i també felicitar, òbviament, a tots els premiats i a tots aquells que han participat, perquè ens costa que en un horari i en una agenda tan carregada que tenen els alumnes en este primer trimestre, pues, és un esforç afegit participar en un concurs de literatura. Però, en fi, els concursos estan per això, no? Per a incrementar, per a que la creació literària, pues, siga una qüestió a incrementar per part de l'Ajuntament o a fomentar per part de l'Ajuntament. Per tant, ja sense més dilació, anem a passar primer als premis de narrativa activa de novel·la, que són dos i serem molt ràpids. El primer premi, dotat en 1.500 euros, ha estat per a una persona, a un gadità afincat en Màlaga, ha vingut de molt lluny, concretament, li diuen Daniel Morales, i el premi a la millor narració d'un noveller, o novellera en aquest cas, ha estat per a Xavi Martínez Galiana, que és una persona molt coneguda en aquesta casa perquè, en fi, ha tingut una relació de col·laboració amb moltíssims esdeveniments, i pues, que volem felicitar-lo, ja que no està ell, a son pare, almenys que li traslladi la felicitació a Xavi. Enhorabona molt especial. I després, en quant als premis de narrativa de Pasqual García, pues, ara mateix el secretari del jurat, pues, farà lectura de les dos actes. Primer llegeix la de narrativa Ciutat de Novembre i després de Pasqual García. Dir-vos que és una iniciativa no només de la Regidoria de Cultura, sinó també de la Regidoria d'Educació, que m'havia deixat a Remi, que està aquí al meu costat. La Regidoria de Cultura és la que organitza Ciutat de Novembre de narrativa, i Pasqual García és una iniciativa de la Regidoria d'Educació, però per no fer-lo molt pesat, en una intervenció en primer grau. Carles, en la ciudad de Novelda, a las 18 horas del día 15 de diciembre de 2009, en el Centro Cultural de Otra Cosa, se reúne el jurado del 22 Premio en Narrativa Corta en Castellano, Ciudad de Novelda, formado por siguientes miembros. Presidente, Víctor Cremades Payá. Vocales, Joaquín Juan Penalba, doctor en Filología, María Dolores García Selma, licenciada en Filología. El jurado, por unanimidad, entre las 50 óperas que se han presentado al certamen, ha premiado las siguientes con las cantidades que se indican. Primer premio, obra Vida y Hechos, de Gaspar Tenorio, del autor Daniel Morales Pelián, con una dotación económica de 1.500 euros. El premio para el autor local es para la obra El hombre que se reflejaba en el espejo, el autor de la cual es Xavier Martínez Galiana, con una dotación económica de 600 euros. Col·laboració de les persones que han format part del jurat, sense la participació dels quals hauria estat impossible donar aquests premis. No? Em costa per la quantitat de les obres que li han destinat un munt de temps i no podem fer altra cosa que agrair la seva participació, tant a Maria Dolors com a estar aquí present, com a Joaquín Juan.
y en Estranis Pascual García, Majestic del Jurat, ¿no? Que el Jurat está formado por Sandra y por Víctor Ortega. Así que muchísimas gracias a todos. Y continuem ara en Estranis. Passem amb el concurs de literatura en valencià Pascual García, que ja arriba a la seva edició 13, a la ciutat de Novelda, a les 19 hores del dia 15 de desembre de 2009, al Centre Cultural Gómez Tortosa, reuneix el jurat del 13 concurs escolar de literatura en valencià Pascual García, format pels membres següents. Presidenta, per unanimitat de les 73 obres que s'han presentat, ha guardonat les següents en les quantitats que s'indiquen. En la primera modalitat, que correspon al primer cicle d'ESO, el tercer premi correspon a una dotació econòmica de 75 euros a l'obra Un viatge a la cala dels sons, l'autora del qual és Sandra Gil Armenta. Thank you.